Después de 4 años, realmente es como la guinda de un precioso, importante pastel. El acto de grabación de hoy es cerrar un ciclo, es terminar una etapa de mi vida y empezar otra nueva y con muchas ganas. Doncs és un dia de molta satisfacció, d'un assoliment després d'un esforç personal, de ple d'il·lusió també, i amb una mirada al futur i una mirada a allò que teòricament he anhelat durant aquests 4 anys, no? Que és exercir una professió que estimo i que he anat forjant a mesura que han anat passant aquests 4 anys. Para mí el acto de graduación ha sido un momento muy bonito, muy emocionante, ¿no? Además he tenido el honor de hacer el discurso de educación social. L'acte d'avui és un acte simbòlic però que té un rerefons emocional molt important, no? Per nosaltres és com un comiat i realment ens sap greu no continuar veient gent que l'hem tingut durant 4 anys. Serveix per tenir un cert feedback del sentit, per donar sentit al que nosaltres hem anat fent en cada promoció durant 4 anys. Estuve muchos años de voluntaria de Cruz Roja, he estado en Etiopía también haciendo de voluntaria y he estado en diferentes ámbitos del trabajo social y necesitaba ya profesionalizarlo, el voluntariado. Per una sèrie de circumstàncies personals em van portar a plantejar-me la vida de nou i sempre havia tingut una, jo crec que, vocació envers els altres i vaig decidir materialitzar-la i fer aquests estudis. El trabajo de día a día que tienes como trabajador social en mi caso, para mí tiene una finalidad, tiene un sentido, aportas algo. A banda dels coneixements més concrets adquirits al llarg de la carrera, crec que el que m'emporto sobretot són valors. I són valors que la Pere Tarrés deixa molt clars, que fan un tipus de professional, no? I que et crea una identitat pròpia, i això és el que m'enduc principalment. Els nostres estudiants surten amb tot un seguit de valors, com és el rigor en la tasca, la voluntat i l'autoexigència, la comprensió, la compassió per l'altre, l'acceptació de l'error i crec jo també la capacitat de sobreposar-se a situacions adverses. Jo crec que això és el que intentem treballar i el que necessitaran. Procurem que hi hagi molt de recorregut personal durant els 4 anys perquè no hi ha manera d'entendre l'altre si no t'entens a tu mateix, no? I per tant entenem que el treball social o l'educació social és també un treball personal molt important i és un eix vertebral que fem servir durant tot el grau. Me siento preparada para hacer todo lo que me proponga, todo, que no tengo límite, ¿sabes? Como una escalera que sube hasta el cielo y la pierdes, pues ahí estoy yo ahora mismo.